I la prèvia de Setmana Santa ha vingut acompanyada de pluges generalitzades a tot el país, una pluja benvinguda, carregat boscos i camps. Avui el dia s'ha llevat assolellat, però els núvols aniran guanyant terreny a mesura que avanci el dia per donar pas a una nova tongada de pluges que s'intensificarà al cap de setmana. On sí que hi ha alerta és a la costa, amb temporal de mar generalitzat. El Servei Meteorològic de Catalunya alerta de perill màxim per l'estat de la mar, que ja des d'ahir presentava maregassa al Garraf. Fins divendres es poden registrar onades de més de 2,5 metres i ratxes fortes de vent amb màximes que poden arribar als 25 metres per segon. Aquesta tarda es preveu un nou augment dels núvols. Els pròxims dies hi haurà força variabilitat amb períodes de vent en algunes zones i arribada de precipitació que podria ser més extensa de cara al cap de setmana, quan també baixarà la temperatura. Una Setmana Santa, doncs, amb temps variable i primaveral.